Doncs bé, jo en el meu procés de la fe, jo vaig com molts nens, vaig fer la primera comunió durant molts anys, ni missa ni res, no? I llavors els meus pares em van canviar a una escola religiosa i allò em va anar molt bé, sobretot per començar a conèixer més a Jesucrist, encara que era d'una forma bastant teòrica. I llavors un moment important a la meva vida que marca, no?, el que és la meva fe, és quan tenia 18 anys i ja tenia que entrar a la universitat. Doncs aquell estiu era una mica com per definir-se. Vols continuar a ser cristià perquè l'ambient de l'escola t'ajuda o hi ha com una presa de decisió més personal. Llavors em vaig anar a confessar un dia a la catedral de Barcelona amb un mossèn que no sé exactament qui és. I quan vaig acabar de confessar-me, el mossèn em va dir: escolta, per què no resar una mica, encara que sigui 15 minuts cada dia, em va dir un llibre, que era un trosset de la paraula de Déu, i un comentari. I diu, sigues fidel a això. I ja va ser com el gran canvi de la meva vida, perquè llavors jo ja creia en Jesucrist, anava els diumenges a missa, però era tot com molt teòric. I en aquell moment va ser com si Jesucrist, no sé, com si entrés a la meva vida, no? Vaig començar a notar molt l'amor que Déu en tenia, vaig anar veient com també el Senyor em demanava canvis, perquè el Senyor quan entra doncs, també demana canvis, no? I també un canvi interior general de la meva vida de que, bueno, començava a tenir doncs, pau sempre, començava a tenir doncs, molta alegria, no? A la universitat, jo recordo amb molta alegria, no? I llavors vaig veure que això realment era aquest contacte viu amb Jesucrist. Aquest va ser el gran canvi, no? I a partir d'aquí, doncs, ja, per exemple, l'Eucaristia ja va canviar molt, ja que vaig començar a missa cada dia, i va ser els inicis de la meva relació més així viva o profunda en Jesucrist. Per això jo ara, fruit d'aquesta experiència que dura fins ara, doncs jo recomano molt a les persones per què no prendre cada dia un cafè en Jesucrist. Què vol dir un cafè? Doncs un queda amb un amic seu i és un moment d'intimitat, pot ser més llarg o més curt, però tu li expliques i ell t'explica. I llavors, com canviaria la nostra fe si cada dia prenguéssim un cafè en Jesucrist, en el qual jo li parlo, però també ell em parla, i en aquest parlar és molt important la paraula de Déu. És realment un dels mitjans que ens ha donat el Senyor per trobar-nos amb ell és a través de la lectura orant de la paraula de Déu. Jesucrist vol continuar anunciant-nos l'Evangeli personalment a cadascun de nosaltres. Doncs és un repte. Doncs per què no prendre un cafè cada dia en Jesús?